Ens hem reunit a partir de l'esdeveniment aquest que ha passat sobre el berenador que volen fer aquí a la Garriga, a l'Artigassa. I ens hem reunit veïns d'aquí Samalús, veïns de la Garriga, reivindicant de que aquest acte pues, intentem parar-lo perquè si comencem amb les barbacoes pot produir-se més esdeveniments com crear bungalows i començar a trencar una mica l'ecosistema mediambiental que estem buscant, que hi ha aquí, no? I bueno, hem organitzat avui diversos tallers d'arqueologia, ornitologia, com reivindicant la postura que nosaltres volem és preservar aquest territori, no? També hem preparat un taller de poesies després, llegirem el manifest. La música i presentar-se una mica en contra d'una organització que... No, una organització no, era un espai que es dedica a fer calés per quatre propietaris i no preserva el que és un ús rural de tota la població. La terra mai no embruta. Les mans netes de terra, les mans plenes de terra. Netes i plenes perquè la Sargantana es confiï i perquè es confiï el Puig de Vellut i la cinglera de Domàs i el roc llanós i l'herba, mig escrita, mig verda. Sota el cel tacat d'haver-li rentat les mans, perquè el cel tampoc no embruta.